Soc Ferran Torres i em vaig masturbar per primera vegada quan tenia 9 anys. Bé, en realitat només fou un intent perquè la desmanyotada falera onanista em causà una irritació al gland i un notable inflament del penis. En si mateix el fet no és important, però el recorde perquè fou el dia abans de prendre la primera comunió. Objectivament, un dels dies més desgraciats en la meva vida. L'origen d'aquest infortuni cal buscar-lo en l'alegria comunicativa del meu germà, impecable i implacable subjecte voluntari pel qual ma mare tingué notícia de la transgressió, diguem-ne física, tot tenint en compte l'edat. Soc Carolina Ferre, presente el programa APD en A Punt. I he triat a Ferran Torrent perquè és un dels nostres clàssics de la literatura valenciana amb qui em vaig iniciar en la lectura en valencià, per obligada lectura en l'escola amb No em prenyeu al comissari. I he triat esta perquè ja la vaig llegir per gust i em va agradar especialment perquè retrata una època, l'època franquista, així en la seva forma d'escriure, senzilla, directa, a vegades vulgar però també poètica, de Ferran Torrent. I també m'agrada sobretot aquesta dualitat i aquesta contradicció entre el poble i la ciutat, a part de la iniciació en la vida d'estos dos germans protagonistes que és prou divertida.